I com dèiem amb titulars, ha estat jornada de descans del centre d'Esport L'Hospitalet, però volem repassar tota l'actualitat de l'Hospi amb un dels seus pilars aquesta temporada, com és el defensa Antonio Pellegrín. Antonio Pellegrín, Pele, què tal? Bona tarda. Bona tarda. Doncs et toca repassar una mica, fer d'anàlisi d'aquests 3 primers mesos del centre d'Esport L'Hospitalet. Com has viscut aquests 3 primers mesos? Com veus l'Hospi? Com estàs tu? Explica'ns una mica aquest primer trimestre de competició. Bé, doncs jo crec que estem en una molt bona dinàmica, que és veritat que és un projecte en construcció, que som molta gent nova, míster, direcció esportiva, jugadors, però crec que el projecte és molt ambiciós i que amb resultats bons farà que l'Hospi agafi confiança i tiri cap amunt. Sí que sé que ara mateix l'Hospi és tercer, i també és cert que segurament molta gent esperava que en aquestes alçades de temporada, no et dic primer destacat, però sí que estigués, diguem-ne, com a molt primer, segon amb el Badalona. És veritat que esteu a 2 punts, que no és que estiguem a 10, no? Però sí que segurament l'ambició de la gent era potser encara més gran, no?, que anar tercers en aquesta alçada de temporada. Com ho veus tu? Com veus en aquest sentit com està l'Hospi respecte al que volia o al que esperava la gent? Bueno, jo penso que sí que és veritat que al final és un projecte molt ambiciós, com he dit abans, però crec que a vegades les expectatives són molt altes i hem d'anar pas a pas i partit a partit, i que les coses no són tan fàcils com semblen. Davant també tenim, per exemple, el Badalona, que és un equipàs, l'Escala, que també és un altre equipàs, i d'altres equips que ara estan per sota, però que també són molt bons equips, i al final la tercera divisió és una categoria molt difícil. Jo soc d'aquí d'Hospitalet i sempre segueixo l'Hospitalet i crec que temporades abans firmarien estar com estem ara, a aquestes alçades, i també no només a nivell de resultats, sinó també a nivell de joc. Crec que s'està veient un Hospitalet que juga bé a la pilota. Sí que és cert que la gespa no acompanya, però crec que s'estan veient bons partits i que la gent, quan guanyem sobretot, gaudeix a l'estadi, i això fa goig. Sí que és cert que s'està només a 2 punts del Badalona, que és el líder actualment, però la sensació, sobretot, jo crec que potser les expectatives i l'ambició de la gent també ve perquè crec que tothom veu que amb 3 coses millors fetes per l'Hospi, ja no et dic amb moltes, però amb 2 o 3 detallets, segurament l'Hospi aniria líder, no? I no sé si vosaltres també teniu aquest sentiment, no?, de, ok, estem vius, estem a 2 punts només, però hem tingut alguna tonteria que potser ens ha fet que ara mateix estiguem tercers. Sí, el que tu dius. Jo crec que han sigut petits detalls que farien que estiguéssim una mica més amunt, però sincerament crec que estem fent les coses bé, que s'estan fent les coses també molt bé fora del camp, i crec que és un projecte que al final és el primer any. Sí que és veritat que l'ambició és cada primers, però que al final les coses s'han de construir i li hem de donar temps a les coses, i crec que sortiran bé. És veritat que al final sou el millor equip del mes de novembre, és una cosa que la setmana passada dèiem, perquè crec que amb la ment de les persones potser no és tal qual, no? Però és el millor equip de novembre, l'Hospi, la tercera federació, evidentment, i és l'equip més golejador també, juntament amb Cornellà i Escala, amb 20 gols, o sigui, no és en solitari ni és una gran diferència, però segurament són 2 dades que la gent, no sé si té consciència, no?, de que sou el millor equip de novembre i que sou un equip que està marcant gols. Sí, és que jo crec que és una cosa que també passa molt al món del futbol, que agafem moltes vegades les coses dolentes, no? Igual, per exemple, la derrota de Canvi de Let, que va fer molt de mal, tant fora de l'Hospitalet, o sigui, l'afició, com a nosaltres també ens va fer molt de mal aquesta derrota, però que al final és una derrota més, i com bé dius tu, que som el millor equip del mes de novembre. O sigui que a vegades hem de ser una mica més positius i mirar les coses més en global, i veure que estem aquí, que estem a dalt de la classificació, a 2 punts del primer, i que igual no estem tan malament com pensem. Parles d'una derrota a la Canvi de Let, jo afegiria la Sant Cristóbal, no sé si la Sant Cristóbal en Copa Catalunya, no sé si són els 2 moments en els quals crec que us heu vist una mica més enfonsats, si em permets, i que també crec que ha servit per reaccionar en determinades coses, però sí que crec que han estat els 2 partits en el que he vist a l'Hospi una mica més tocat. No sé si la plantilla també ho percebia així. Sí, jo també ho crec.
crec que a sobre van ser els 2 partits que menys futbol van practicar, però bueno, crec que també les derrotes són bones, queda una mica raro dir-ho, sí, però crec que són bones perquè també ens posa una mica de peus a terra, perquè també al començament de Lliga semblava que era molt fàcil guanyar i que no, que els partits són molt difícils, s'ha de treballar durant tota la setmana per fer un bon partit el diumenge o el dissabte i bueno, jo crec que són derrotes dures però que ens fan més forts i que per això també hem de seguir entrenant i millorar cada dia. De fet, el diumenge anterior vas fer a roda de premsa vas fer em surt dir en castellà un alegato, no? un discurs de defensa de les persones que formen el Centre d'Esport L'Hospitalet, perquè veu veure, suposo que tots, crítiques que en alguns casos arribaven potser a faltar respecte, no? I aquí sí que vas voler intervenir, també com a capità de l'Hospi, per defensar una mica tant a l'entrenador com als jugadors. Per què? Per què vas tenir aquesta voluntat de fer aquest discurs? Bueno, al final una mica també perquè crec que com a capità que soc de l'equip tocava i ja no només perquè al final hem d'acceptar les crítiques, som jugadors de futbol i els aficionats doncs tenen la seva opinió, però ja no pots estar emprenyat perquè l'equip no guanya o l'equip no juga bé, però ja arriba a faltar el respecte, que jo per sort no miro molt xarxes socials, però m'ho van comentar companys del meu equip i jo no ho sabia i quan m'ho van dir vaig dir, hòstia, això sí que hauríem de tallar-ho i bueno, crec que va ser oportú perquè a sobre van guanyar i que si ho haguéssim perdut també ho hagués dit, però vull dir que crec que són coses que al futbol no haurien d'existir, falta de respecte i per la part que em toca com a capità, que també ho vaig parlar amb els meus companys capitans, creiem oportú comentar que està bé que les crítiques, però que al final que siguin constructives, però sense arribar a faltar de respecte. Anem a parlar de tu, també, Antonio, perquè al final, ja ho has dit abans en la resposta, tu ets a l'Hospitalet, tens 30 anys, ets a l'Hospitalet i és la primera vegada que jugues a l'amateur del Centre d'Esport L'Hospitalet. Per què ha trigat tant Antonio Pellegrín a vestir la samarreta de l'Hospi com a jugador del primer equip? Bueno, sí que és veritat que era una situació que sempre, cada estiu, em passava per al cap i hi havia a vegades negociacions, però al final sempre, no sé per què, agafava un altre camí i aquest any em va semblar l'any idoni, l'any oportú i també coneixia el Nico, la gent que hi ha darrere, crec que és un projecte ambiciós, jo soc molt ambiciós, molt competitiu i no sé, és com que jo el projecte que l'agafo amb moltes ganes i sempre miro ser guanyador i crec que aquest era l'any en el que havia de venir perquè crec que és l'any que l'Hospi pujarà. No t'ho vas pensar gaire, doncs, el fet de quan vas tenir l'oferta o l'apropament, diguem-ne, del Nico, suposo en aquest cas, vas tenir clar que potser ara sí que era el moment de tornar a l'Hospi. Sí, ho vaig tenir molt clar i ho segueixo tenint clar, que aquest és l'any de l'Hospi i per això he vingut. Parlem del Nico, però també podem parlar d'alguns companys més, no? Però de Cristian Gómez, que tu el tenies com a segon entrenador del Sant Andreu, ara el tens com a primer entrenador, canvia molt, ha canviat molt, Cristian, en el sentit de ser un segon entrenador que suposo que era una mica més proper als jugadors a ser primer entrenador. Com en veus la figura de Cristian Gómez en aquest canvi de rol? Que tu has viscut també, vaja. Sí, no, la veritat que molt bé. Ja el veiem a Sant Andreu, que era un entrenador que feia de segon, però ja era molt proper als jugadors i que també s'implicava molt en el joc, que tenia pes dins del vestuari a nivell de joc i ell estava allà per formar-se, per agafar també aquest rol i per després donar el salt. I jo crec que és el lloc idoni, també és d'aquí, d'Hospitalet, som veïns. O sigui que res, és que és una mica que s'ha juntat tot, també ha vingut Jordi, que també és d'aquí, no sé, crec que és l'any perfecte perquè l'Hospi acabi pujant. Perquè tu l'any vinent veus a l'Hospi a segona federació? I tant que sí. No tens dubte? No tinc dubtes. Via directa o via play-off? Aquesta és una pregunta que hi ha gent que diu potser un play-off amb el
subidon que dona, no? També molaria, però no sé si tu ets d'aquests o prefereixes via directa i al maig tanquem paradeta. Sí, bueno, a veure, jo soc partidari de si es pot pujar millor com primer, millor, perquè així ja t'ho assegures. Però bueno, si és en playoff, doncs en playoff no... L'objectiu és pujar i sigui de la forma que sigui. I d'aquí a 5 anys on veus a l'Hospi? Perquè l'any vinent ja dius a segona federació, d'aquí a 5 anys el veus més amunt, el veus, espero que no diguis una altra copa tercera, on veus a l'Hospi? No, jo crec que l'Hospi està fent les coses molt bé i crec que, bueno, pas a pas, aquest any intentar pujar i si es puja, doncs segur que es podrà mirar cada cop més amunt. Però primer hem de guanyar aquest diumenge, per exemple, i després ja anirem mirant què fa l'Hospi. I ja per acabar, Antonio, tenim una classificació sempre de millor jugador del Centre d'Esport Hospitalet, vota Joaquín Alquézar com a membre d'Hospi Ràdio, votem nosaltres com a Televisió d'Hospitalet, també vota els aficionats. Que tenim la classificació que ara mateix està precisament liderada per Antonio Pellegrín, que té 6 punts, per damunt de Flavio Ribeiro, que en té 5, i després donen 3 jugadors que tenen ja menys vots, no? Però avui fem una excepció i et donaré un vot de qualitat, de resum de temporada, no t'estic demanant un vot perquè normalment sempre votem el millor jugador de la setmana, no de la temporada. Quan va estar Flavio Ribeiro, no et vull dir res, però Flavio Ribeiro va votar tu com a millor jugador de la setmana en aquell moment, però sí que ara tens un vot de qualitat per decidir qui ha estat el millor jugador de l'Hospi durant els primers 3 mesos de competició. Et pots votar tu mateix, no hi ha problema. Però potser queda poc elegant, però podries votar tu mateix. Per Antonio Pellegrín, qui és el millor jugador de l'Hospi en aquests 3 primers mesos? És pregunta complicada, perquè crec que ha estat un inici de temporada que al final la prioritat ha sigut el grup i crec que tots hem aportat la nostra qualitat. No sé dir-te ara mateix. No et vols mullar, no? És que no. Insisteixo, pots votar tu mateix, al final estàs líder. Por algo serà, no seria tampoc cap problema. No votaria ningú, però per això, perquè crec que al final no ha destacat ningú. Crec que si un partit ha estat malament l'altre ha estat bé, o sigui que no em vull mullar, la veritat. Doncs sense mullar-te, però acomiadem ja a Antonio Pellegrín, el defensa central de l'Hospi, que, hem de dir, evidentment ets un dels pilars d'aquest Hospi, no ho diràs tu perquè al final, insisteixo, queda poc elegant, però sí que, evidentment, aquesta classificació alguna cosa de veritat té. Antonio, moltes gràcies per la teva presència i tant de bo l'any vinent podem tenir-te aquí un altre cop ja com a jugador de segona federació amb l'Hospi. Ojalà que sí i moltes gràcies a vosaltres i estic molt content d'haver estat aquí. Doncs acomiadem a Antonio Pellegrín i seguim parlant en aquest cas de l'Hospi i de l'Hospi de primera katana femenina, perquè el conjunt de Cristian Gutiérrez és líder després de guanyar 2-1 el seu partit davant de l'Ona Sant Adrià. Doncs parlem del partit del Centre d'Esport Hospitalet femení amb aquesta victòria 2-1, com deien, contra l'Ona Sant Adrià, partit que era vital pel conjunt de Cristian Gutiérrez perquè necessitava sí o sí guanyar per mantenir-se en la lluita per l'ascens, arribar com a líder l'Ona Sant Adrià, l'Hospi a 2 punts del conjunt visitant i va aconseguir guanyar i per tant situar-se ara com a líder. És cert que l'Hospi té 28 punts, un més que l'Ona Sant Adrià i també té un partit més, per tant, evidentment si l'Ona Sant Adrià guanyés aquest partit es posaria novament líder el rival d'aquesta setmana de l'Hospi, però també és cert que aquest partit que té pendent el Sant Adrià és contra l'Andorra, que és un altre dels equips que estan en aquesta lluita i per tant no serà fàcil per les visitants. Parlem, com deien, del partit, una primera part que s'ha de dir dominada principalment pel conjunt visitant, però que quan faltava molt poc per arribar al descans, aquesta errada de la portera de l'Ona Sant Adrià va permetre el gol anotat per Míriam López i va posar el 1-0 a favor del conjunt riberenc, que d'aquesta forma aconseguia avançar-se. Ja a la segona part va arribar el moment amb aquest penal clar de la defensa del Centre d'Esport Hospitalet, no hi havia cap dubte, i Shaila Benítez, minut 57, aconseguia empatar 1-1. És cert que la segona part, igual que la primera part va ser una miqueta, va tenir més domini del Sant Adrià, la segona va ser més igualada, no va haver-hi un dominador clar en cap cas de l'enfrontament i també en temps afegit arribava el definitiu 2-1 marcat per Clàudia Ciércoles. I amb aquesta victòria, com dèiem, l'Hospi, el conjunt de Cristian Gutiérrez, se situa líder de la primera catalana femenina. Era un partido de las líderes contra las segundas.
Ha salido cara, creo que hemos hecho méritos para ello, hemos sufrido cuando teníamos que sufrir, cuando hemos tenido que ser un equipo, creo que lo hemos hecho y bueno, hoy ha salido cara, muy contento. Al final ens hem buidat, ho hem deixat tot i al final no sempre és jugar bé amb la pilota, sinó arribar i ficar-la i crec que ahí hem estat precises i ens hem portat el partit. Y creo que hemos jugado bastante bien, hemos sabido sufrir, que es algo que también se ha de saber hacer. Y no sé, al final lo hemos conseguido sacar, hemos puesto ganas todas, hemos corrido todo y lo hemos luchado. Seguim parlant de futbol territorial, en aquest cas de la segona catalana masculina del grup 3, amb l'empat de la Fundació Acadèmia de Futbol 2-2 davant del Racing Vallbona. Era important també per al conjunt de Jordi Palací aquest partit, perquè el Vallbona arribava com a líder i la Fundació volia treure-li aquesta posició. L'empat no va fer que el conjunt de Jordi Palací aconseguís el seu objectiu i de fet ara mateix el nou líder és l'Sporting Gavà amb 23 punts, segon és el Racing Vallbona amb 21, Barceloneta amb 20 i després trobem a Unificació Belvitge i a la Fundació Acadèmia de Futbol, els dos equips de l'Hospitalet, amb 19 punts, els dos dins de la zona de play-off, però sense estar a 4 punts, diguem-ne, de la primera posició, que és la d'ascens directe. Però falta molta lliga, estem només a les primeres jornades de competició i per tant encara falta moltíssim per tal que algun dels dos equips, tant la Uni com la Fundació Acadèmia de Futbol, intentin assolir aquesta primera posició. Primera part 0-0, segona part ja hem vist els dos gols del Racing Vallbona, 53 minuts Adrià Osorio i al 71 Pol Ortega anotava el 0-2 i això semblava indicar que seria molt complicat per la Fundació Acadèmia de Futbol aconseguir treure alguna cosa positiva, però va arribar primer Eric Jiménez, minut 73, anotant l'1-2, flamant fitxatge del conjunt de Jordi Palací, Eric Jiménez, provenint del Sant Cristóbal, i ja quan estava fregant-se ja al final del partit va arribar aquest penal favorable a la Fundació Acadèmia de Futbol, minut 78, i Eric Santos no va perdonar, va aconseguir el 2-2 i va fer que el partit acabés amb repartiment de punts. Ara mateix, com dèiem, la Fundació Acadèmia de Futbol, 19 punts, els mateixos que la Unificació Belvitge, a 4 del líder, l'Sporting Gavà, en aquesta segona catalana masculina de futbol. Pensava que anava amb 0-2 i al final traiem un punt. Crec que al final ara en calent és bo, però avui a la nit ja no serà bo, perquè podíem haver fet coses una mica millor, els detalls, jo crec que hem estat bé tot el partit, però un par de detalls, una falta, una pilota aturada, a gol i 0-2 i a remar, i al final bé. Un punto bastante bueno, ¿no? Al final no es fácil remontar un 2-0. Sí que es verdad que nos ha faltado también el último gol ahí, que hemos apretado un poquillo más, pero el equipo va bien. Estoy muy contento, la verdad, de estar aquí y la verdad que está la actitud, ¿no? Si perdemos así o empatamos así los partidos, pues al final yo voy a la guerra con ellos y muy contento.